Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes en aquesta tercera sessió del curs Futur Postfòssil. Avui tenim aquí la Laura Talens, que ens parlarà, com veieu, de l'ecodisseny, l'economia circular, parlarem del cicle de vida dels materials, i és una xerrada que ja hem dit que es complementarà també, no?, amb la de l'Alicia, que tu has dit que ens has comentat abans que tenia una línia d'investigació de treball molt semblant, però que crec que ja hem pres les precaucions necessàries per no trepitjar-nos i no ser repetitius. Oi? Sí. I res, doncs, com la sessió funcionarà com sempre, com els altres dies, es podran fer preguntes al final, tenim un temps reservat per això, i res, sense més, doncs, endavant, Laura. La Laura és la responsable de la línia d'investigació de la gestió de residus per l'economia circular del grup Sostenible a l'ICTA, a l'Institut de la Ciència i la Tecnologia Ambientals, igual que el Federico de Maria, no?, com el que ens va acompanyar la setmana passada. I també és enginyera química per la Universitat Politècnica de, de València, i la seva línia d'estudis es basa en el que parlarem avui. Així que, sense més dilació, comencem. Molt bé. D'acord, doncs aprofito que puc treure la mascareta. Així penso que també podreu seguir millor la xerrada. En primer lloc, moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Per mi realment un repte venir avui aquí per poder explicar la feina que fem des del grup Sostenible a l'ICTA, a l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambientals de la UAB. Perquè nosaltres, la gent que fem ciència, no?, que fem recerca, estem molt habituats a fer xerrades en un context molt tècnic, no? I realment jo sí que em prenc molt seriosament el fet de poder fer, no?, anar una mica més enllà i comunicar a altre tipus de públic el tipus de treball que fem. Així que, bueno, ja us adverteixo que durant la meva presentació hi haurà algunes diapositives una mica tècniques. M'haureu de disculpar perquè algun cop és per mi és complicat parlar sense posar números i xifres, però espero que sigui clar, i en qualsevol cas després amb el torn de preguntes podem comentar això que no us hagi quedat clar. Val? Doncs sí, jo parlaré de millorar l'eficiència, no? Una mica pensant en dos conceptes, el concepte d'ecodisseny i el concepte d'economia circular. Val? El concepte d'economia circular és un concepte que sembla que sigui bastant nou. Principalment el 2015 la Comissió Europea va presentar el primer programa o paquet amb economia circular, amb una sèrie d'accions vinculades amb aquesta visió més sistèmica per optimitzar l'ús de recursos i reduir el volum de residus, però realment té una trajectòria que va més enllà de l'any 2015. És un concepte que s'ha generat a partir de diferents camps de coneixement, entre d'ells l'ecologia industrial, que és una mica el camp d'estudi al que jo treballo. Jo utilitzem diferents eines, moltes d'elles basades en el camp de la enginyeria química, d'aquí una mica el vincle de la meva formació amb el camp de la recerca, i també una de les eines que fem servir és aquesta de l'ecodisseny. Val? Aleshores, avui, a la presentació que he preparat, parlaré una mica de com aquests dos conceptes es poden ajudar una mica millor a calcular i a pensar de com podem millorar l'eficiència amb l'ús de recursos naturals. Val? Val, en primer lloc, abans d'entrar en matèria, compartiré algunes diapositives on utilitzo algunes definicions o alguna aproximació que podríem fer per parlar de què és l'eficiència. No? Quan parlem d'eficiència, què és el que volem dir? I per mi és important parlar d'això abans i us posaré diversos exemples per després poder pensar com millorar-la. No? És complicat pensar com establir estratègies de millora en productes o sistemes si no podem definir bé aquests sistemes i, a més, quantificar-los, no? Utilitzar
unes xifres, perquè les xifres a la fi no, ens ajuden una mica a entendre la magnitud, no, d'aquests materials, en aquest cas que fem uns a l'economia. No? I aleshores he volgut organitzar aquesta sessió principalment amb aquestes dues parts. Val? Val, començaré una mica amb aquesta imatge, no? Què és eficiència o què podem dir que és eficiència i per què és important parlar d'eficiència. Bàsicament, jo penso que ara ja tothom, o almenys tothom, hauria ser conscient que vivim, en aquest cas, a un planeta Terra, on tenim una sèrie de recursos limitats, no? Siguin recursos naturals o recursos fins i tot energètics, no? I per tant, hem de pensar de com utilitzar aquests recursos, no? Per oferir uns productes i unes funcions que la societat i l'economia, diguem-ne, que demanda, no? I bueno, hem de plantejar, no, que tenim aquest sistema de recursos limitats que, a més, es regeix per una sèrie de lleis físiques, com poden ser, que us parlaré en aquest cas. Abans de parlar d'això, volia dir que si tenim en compte que dintre d'aquest planeta Terra tenim aquesta societat o aquesta economia, no? Quan parlem d'eficiència, normalment el que fem és comparar les entrades de recursos materials, no? Totes aquestes materials o recursos que extraiem d'aquest planeta Terra amb les sortides d'aquests materials, no? I amb aquest estoc. És a dir, nosaltres el que fem a nivell social i econòmic és extreure recursos per produir uns productes. Aquests productes tenen una durada, no? Que és això que anomenem estoc, que estan a l'economia o a la societat durant un temps, i després esdevenen residus, no? Residus, emissions, aigües residuals, etc. No? Com deia abans, el que des del camp de l'ecologia industrial fem és intentar quantificar aquest sistema en unitats físiques, val? Seguint els principis de lleis físiques que hi ha. No? I una d'aquestes lleis és el principi de conservació de la matèria, que el que ens diu bàsicament és que tots els materials aquests, o recursos que extraiem, són igual a les sortides que podem generar, més aquest estoc que parlava abans. És a dir, la quantitat de materials que extraiem esdevé un producte, que és aquest estoc, més unes emissions al medi ambient, no? En aquest cas. L'eficiència també es pot definir seguint altres tipus de principis, no? Els principis de termodinàmica, que no parlaré avui, no? Però amb el principi de conservació de l'energia, no? I també el principi de tenir en compte l'entropia, no? És a dir, els sistemes tendeixen a tenir unes pèrdues que realment són irreversibles i que no podem evitar, no? I penso que és en aquest marc, diguem, una mica de la física, que hem de pensar de com analitzem els nostres sistemes, no? I en aquest cas, l'ús de recursos que fem. Val, no? Nosaltres fem preguntes a vegades una mica estranyes, eh? I ara aquí, disculpeu, he portat això, no sé si algú té curiositat per veure-ho. He portat aquesta tira que us mostro aquí, que és una tira de LEDs. Ah, gràcies, perdona. Que és aquesta tira de LEDs, no sé si veieu aquí, que és un llum, no? Al fi i al cap és un llum, no? Aquesta tira està feta de diversos materials i entre d'ells, en aquest díode que surt aquí més a l'esquerra, i conté un material que és el gal·li, no? A veure, deixeu que és això d'aquí. He portat aquí perquè veieu com de petit és aquest díode, no? Dintre d'aquest díode és on hi és el gal·li. El gal·li és un material semiconductor que té unes propietats físiques i químiques especials que el que fan és produir, no?, generar aquest llum, no? I és per això que s'utilitza aquest material amb aquesta lluminària. Clar, aquesta lluminària la podem fer servir per diferents funcions, no? Aquí he posat aquesta imatge, no?, d'un festival que hi ha hagut aquí a Barcelona fa unes setmanes, que és el Festival d'Arts Lumíniques, no?, on utilitzem aquestes tires, no?, per generar doncs, instal·lacions com aquesta, no?, de la imatge. Doncs nosaltres ens plantegem molts cops, no?,
com d'eficient és utilitzar aquest material amb aquest tipus de productes, no? Què és el que realment estem utilitzant i què és el que realment esdevé com una quantitat de material que és residual, no? Val. Nosaltres al 2011 vam estar fent aquest anàlisi a nivell de recursos globals i el que vam fer bàsicament és aquesta quantificació que us parlava abans. Val? Vam quantificar totes les quantitats d'aquest gal·li que extraiem de recursos naturals, que són aquestes 21.122 tones, i vam quantificar com aquest gal·li, no? Aquest gal·li, què passava amb ell. No? Aquí el que veiem és que hi ha al voltant d'un 1% que esdevé un producte, és a dir, és aquesta part en color groc que teniu a la imatge, és a dir, és un producte com això, val? Com el LED, però hi ha una part, gairebé el 99% d'aquest material l'estem perdent. Val? De fet, si mirem una mica més en detall, i aquí no us vull espantar, perquè sé que és un diagrama molt complicat, però bàsicament el que vull mostrar amb aquest diagrama és que si nosaltres ens aturem a l'etapa de refinament del gal·li, que és aquesta d'aquí, ens aturem aquí, el que veiem és que fins a arribar aquí hem perdut molta quantitat d'aquest material en tots aquests processos industrials i metal·lúrgics d'extracció. No? Cada cop que anem al mineral i anem extraient aquest material, anem generant unes pèrdues molt grans. De fet, de tot el gal·li que extraiem amb minerals, sols n'estem aprofitant a l'1,3%. Val? I això ens hauria de donar alguna senyal, no?, de quina és l'eficiència amb l'extracció de materials, no?, que tenim actualment. No? Val, aquest tipus d'anàlisi també el podem fer no per una substància com el gal·li que us he comentat, però també el podem aplicar a Europa, no?, a una economia. És a dir, anem a quantificar exactament de tots els recursos naturals que extraiem i que utilitzem, en aquest cas a Europa, a l'any 2017, penso, sí? Què és el que passa exactament amb això, no? I aquest és un diagrama que està publicat per Eurostat. Aquí haig de dir que s'ha fet un esforç molt gran en els darrers anys en oferir xifres quantitatives en unitats físiques, perquè anteriorment hi ha molts d'aquests estudis que el que utilitzaven eren xifres monetàries i és molt complicat saber. Com que el preu d'un material varia d'any en any, és molt complicat fer una sèrie històrica i veure exactament quant de material estem fent servir i quant de residus estem generant d'aquest material. No? Per tant, tot el tema de quantificar el sistema econòmic en unitats físiques, en aquest cas són gigatones, és a dir, 10 a la 9 tones, és molt significatiu, val? I és molt útil, perquè realment és amb unitats físiques que podem saber el que està passant amb aquesta quantitat de material. No? Doncs, per exemple, com us deia aquí, amb aquesta imatge han fet aquest tipus de diagrama Sankey, que és el nom que tenen aquest tipus de diagrama, que bàsicament el que ens explica és que l'amplada de les fletxes van en relació a la quantitat, és a dir, a la quantitat de cada material que tenim. Aquí, si veieu a la llegenda, està quantificat la biomassa, els minerals no metàl·lics, que serien, per exemple, tot el tema del marbre, granit, molts d'aquests materials que utilitzem per construcció. No? Després hi ha els combustibles fòssils i els minerals, els metal·lors són els minerals. Val? Què veiem? Per una banda veiem que al voltant d'un 25% de materials que utilitzem a Europa són importats, no? que és la fletxa superior, no? Els imports. Això representa al voltant d'un 25%, és a dir, Europa el 2017 va requerir un 25% de materials importats, no? I el 75% són extrets, no? A Europa. Si mirem a nivell de tipologia d'aquests materials, què més veiem? Doncs que gairebé tota la quantitat d'aquests materials importats són combustibles fòssils, val? Mentre que el gruix dels materials que entren a l'economia europea són la biomassa i també aquests minerals que parlava abans, industrials, val? Que s'utilitzen sobretot per a construcció.
Bueno, si continuem una mica més endavant amb aquest diagrama, més cap a la part central, el que bàsicament veiem és que molt d'aquests materials, gairebé diria que un 40%, 45%, es devenen, bueno, hi ha una petita part, perdó, que són exportacions, val? Però hi ha una part molt important que es devenen residus, és a dir, són emissions que poden ser a l'aire, a l'aigua, o fins i tot residus sòlids. No? Després hi ha una part que aquí s'anomena el material accumulation, que seria l'estoc, que parlàvem abans, és a dir, de tot el que entra a Europa, al voltant d'aquest 30-35% es queda acumulat com a estoc, és a dir, és material que utilitzem per a infraestructura i que tot i que estigui un temps no, en aquesta economia emmagatzemat, en algun moment arriba, esdevindrà potencialment un recurs, no? Un recurs si som capaços de reciclar-lo, no? Val, aquí el que us volia comentar és que si apliquem aquesta idea que us parlava abans una mica per entendre l'eficiència del balanç de matèria, no? De quantificar gigatones de material que extraiem comparades amb les gigatones de material que estem emitint i aquest material que tenim amb estoc, el que veiem és que hi ha una part d'aquí que, clar, aquesta fórmula no surt perquè es recircula, que és una part de reciclatge. Val? I amb aquesta part de reciclatge el que veiem és que és una part molt petita, sols realment el 10% dels materials els estem reciclant. Val? Per tant, idees importants. Que hi ha una part molt important dels materials que estem utilitzant a la societat o a l'economia que esdevenen residus i després hi ha una part important que esdevenen estoc, no? Un estoc, una quantitat de material que queda a la societat que presumiblement podrem recuperar en algun moment i després, per altra banda, el tema del reciclatge, no? Que és un 10%, que és una quantitat bastant baixa. Aquí, quan parlem d'aquest 10% de reciclatge, és un valor mitjà. Val? Això no vol dir que reciclem tots els materials un 10%. Hi ha materials com els metalls que tenen, per exemple, l'alumini, que es recicla molt més d'això. Es recicla al voltant d'un 70% fins i tot. Però hi ha altres materials, com és per exemple, el gali, que no reciclen. Recicla molt poc. Hi ha certes aplicacions, perquè imagineu-vos el complicat que deu ser treure d'aquí aquest gali. No? La quantitat és molt petita. A més, està barrejat amb altres materials, en la qual cosa fa que sigui molt complicat d'extreure. I després, aquí no ho he tret, però i després podeu venir i mirar-ho vosaltres de primera mà. Però, a més, aquesta tira LED porta com una silicona a sobre, val? En la qual cosa el fet d'extreure... Jo per treure això, aquest diode, vaig estar amb un ganivet una estona, val? Vull dir, no és tan fàcil d'extreure. Està clar que hi ha processos de trituració a les plantes de reciclatge, que això es farà, però hi ha molt d'aquest material, no? Que mitjançant aquests processos de trituració el que fem bàsicament és dissipar-lo, no? Barrejar-lo amb altres coses i una mica a mica perdre'ls. No? És molt complicat després que... I costaria molta energia, no? Poder concentrar realment aquestes quantitats per a... recuperar. Si bé és cert, haig de dir que el contingut de gali que hi ha en aquest diode és molt més elevat que el que hi ha a la mina. Això comença a passar ja amb alguns productes, és a dir, i d'aquí es parla tot el tema de mineria urbana. No? Hi ha materials que tenim a productes acabats que estan en concentracions més elevades que a la mina i aleshores esdevé molt rentable reciclar amb la tecnologia que tinguem apropiada. No? Val. Val, doncs la pregunta no, ara que ja us he parlat una mica de números, de sistemes, de diagrames, espero no haver-vos barrejat molt, però ara la pregunta és més pràctica. No? És possible millorar l'ús de recursos naturals? Val, nosaltres, des del grup on treballo i amb els diverses feines que he anat tenint, normalment, quan analitzem aquests sistemes, el que fem és aplicar aquesta visió
sistèmica o una visió holística, que és justament el que us he mostrat al diagrama d'abans. És a dir, el que cada cop queda més clar és que no ens podem quedar a avaluar la tecnologia que s'utilitza per fer aquest diode, sinó que hem d'anar més enllà, no? Hem d'anar a considerar realment, si volem quantificar la intensitat en l'ús de recursos, totes les etapes d'extracció de materials vinculades amb aquest producte, no? No ens hem de quedar sols en l'etapa d'extracció i producció. I, a més, hem de començar a incloure també tot el que és la gestió final, perquè això també té un cost, no? I, per tant, aquest cost energètic i aquest cost de materials hauria d'estar comptabilitzat dintre d'aquest indicador que pot ser eficiència o pot ser consum de recursos, no? Per tant, hem d'avançar cap a aquesta visió sistèmica, no? Dels processos i dels productes. Val. Aquí us he posat un altre diagrama. Val. I bàsicament va explicar això, no? Nosaltres aquí tenim el nostre planeta amb una sèrie de matèries primeres i recursos, i tot i que aquí parega que aquesta, amb el diagrama una mica, que aquests processos estan desvinculats de la natura, realment estan totalment vinculats. O sigui, l'economia, la societat, no podria funcionar si no féssim ús de recursos materials i energètics. Això està superclar, és així. I això cada cop ho hem d'anar cada cop explicant més, perquè penso que la societat ha de ser conscient, no? Que darrere de quan compra productes com aquest, tot el drama, diguem-ne, que hi ha, no? Que això pot tenir una utilitat perfecta, una funcionalitat ideal, no? Però de vegades potser ens hem de començar a plantejar com utilitzem els recursos amb certes funcionalitats, no? O amb certes finalitats, no? Bé, doncs tornant una mica a això que parlava abans d'aquesta visió sistèmica, el que nosaltres fem és bàsicament representar aquestes diverses etapes, que anomenem etapes del cicle de vida d'un producte, no? I per tant comencem amb aquesta etapa d'extracció de matèries primeres, no? I aquí veieu unes fletxes, no? Aquestes fletxes, doncs, les he posat per representar que, clar, a cadascuna d'aquestes etapes hem de fer una aportació de materials i d'energia i d'aigua també, val? Cadascuna d'aquestes etapes té aquest tipus de, no? De input o d'entrada. Però és que, a més, a cada etapa d'aquesta estem generant residus, és a dir, està clar que generem un producte, que és aquesta fletxa una mica més prima de color gris, que va passant per cadascun d'aquests blocs grocs, no? Cada etapa del cicle de vida, però també estem generant una sèrie d'aigües residuals, residus sòlids, emissions, no? I aleshores hem de pensar una mica en això, no? No ens podem pensar sols, no ens podem limitar sols en quantificar l'etapa de muntatge d'un dispositiu, no? Hem d'anar una mica més enllà. Val, una mica per explicar en un cas pràctic tot el que estic dient, perquè sembla una mica abstracte, us volia parlar del vehicle elèctric, val? Que és un tema que cada cop està guanyant més rellevància. I, per tant, el que faré a partir a les properes diapositives és una mica una reflexió, no? de com podríem millorar l'eficiència d'aquest vehicle elèctric. No? Val, aquí en la figura podeu veure com una secció, no? És com si haguessin agafat un ganivet i haguessin tallat un vehicle per la meitat. El que veiem és que un vehicle, doncs, està format per moltíssimes parts i moltes tipologies de materials. I la bateria, per exemple, que és la part, diguem-ne, més crítica o més rellevant en aquest cas, és aquesta part que apareix en color taronja a la part inferior. Val? Val, doncs, una mica continuant amb la discussió d'abans de quan ens plantegem aquesta visió sistèmica, aquí us poso un exemple, no? Per exemple, tenim el vehicle elèctric com a producte, no? I aquí ens centraríem en aquest sistema, no? Podríem analitzar el muntatge, no? Anem a analitzar el muntatge del vehicle elèctric i quantifiquem els recursos que utilitzem, no? Per muntar aquest vehicle, que poden ser energia, materials, aigua, i per altra banda quantifiquem també els fluxos de sortida, no? Aquestes aigües residuals, emissions, residu. Què vol dir això d'aplicar una visió sistèmica? Vol dir anar enrere, és a dir, el que aquí faríem és
anar enrere i veure aquestes parts com s'han produït. No? Per exemple, si ens fixem en la carrosseria, doncs aquí veiem que hi ha una part molt important que és aquest acer, que aquest acer a més ve també de minerals fèrrics i també té un procés metal·lúrgic amb un consum d'energia i consum d'altre tipus de materials com àcids vinculat. Tenim la part molt important d'electricitat, val? Perquè l'electricitat és a tot arreu, igual que moltes tipologies d'aquests altres tipus de fonts d'energia, no? Com el petroli, etc. I això seria una forma de com anar una mica enrere. No? En el cas de la bateria, què tindríem com a input? No? Tindríem aquesta electricitat, a més hauríem de pensar en aquestes packs de bateria, no? Mòduls de bateria, que estan compostos per diferents tipus de cel·les, que nosaltres el procés de produir la cel·la ja de per si consumeix uns recursos, però és que a més, si anem enrere i pensem en la producció d'aquest ànode, càtode, electrolit, és a dir, tots els components que van amb la cel·la d'aquestes bateries, això també t'ha associat un consum de recursos, tant de materials com d'energia. Val? I després la bateria també té una part molt important d'electrònica. Val? És la part del Battery Management System que diuen, el sistema de gestió de bateria, que és el que diguem que va recollint informació sobre el patró d'ús d'aquest vehicle. No? Però això també té, l'electrònica té, no? És una part també important en aquesta bateria. Val? I aleshores això és el que nosaltres intentem fer. No? Quan parlem d'eficiència de recursos, hem de pensar no sols en aquesta etapa de muntatge, sinó pensar també com totes aquestes parts s'han anat produint i s'han anat generant i quantificar quins són els recursos que estem fent servir. No? Val, aquí us posa un exemple que m'agrada molt, que és el fet que molta gent pensa que l'electrònica té un impacte molt baix, no? Perquè com que és petit, doncs no sé, un xip de 2 grams, no sé, és una mica més gran que això, però és petit o no, 2 grams, no és gaire, no? Però, en canvi, hi ha estudis que parlen de que per fer aquest xip hem utilitzat 850 vegades el seu pes en recursos. Val? És a dir, si fem aquesta quantificació que us parlava abans, val? El que veiem és que el que anomenem l'ús de recursos o fins i tot petjada ambiental d'aquesta part electrònica és molt, molt important. És molt més del que pensem. I després, tot i aquí no ho he comentat, hem de pensar també aquest xip, per exemple, si va en aquesta bateria, doncs pot ser no té una petjada important, però si pensem en, per exemple, en els xips que s'utilitzen als servidors o als data centers, hem de pensar també en el consum energètic que fan aquests data centers. Aquests data centers, només pel fet d'emmagatzenar aquesta informació en format digital, tenen un consum d'energia molt, molt elevat. No? Penso que a Europa s'estima entre gairebé el 10% del consum d'energia vinculada a l'ús de tota aquesta digitalització. Val? Per tant, això també, no? Quan parlem també de tota l'estratègia de digitalització a Europa, etc., poder quantificar exactament això, quin impacte i quin ús de recursos estem fent, penso que també és molt, molt, molt rellevant. No? Val. Aquí us he posat una foto d'una mina. És una mina que es troba a Xina i és on estan, penso que estan extraient. Crec que es treuen d'aquí terres rares, que és un conjunt de materials molt especials, amb unes propietats molt específiques. Xina és el major productor. És el continent que més recursos té d'aquest material. I aquests minerals doncs, gairebé es produeixen allà. No? Per tant, quan parlem també d'eficiència amb l'extracció d'aquests materials, també hem de plantejar d'on venen, no? I quins són els processos associats, no? I també els residus, no? Que s'estan generant. No? I per tant, tota la part inicial, com us he mostrat abans amb l'exemple del Gali, tot el que puguem fer en millora d'eficiència amb aquests processos d'extracció de minerals repercutirà de forma molt positiva amb la resta del sistema, no? Perquè tot el que podem estalviar abans serà molt més significatiu que el que podem estalviar després. No? Per tant, això és una part que ens hauríem de plantejar.
Aquí està clar que entra en joc el tema del preu econòmic, no?, dels materials, i les empreses mineres el que et diuen és que, depenent del cost econòmic d'extreure un material, doncs treuen més quantitat o menys del mineral. No? Aquí hi ha una part econòmica que no és molt clara, No és molt clara, haig de dir, i és bastant poc transparent. I després, per altra banda, el que també se'n parla, que penso que l'Alícia potser us explicarà millor, és tot el tema de que cada cop tots aquests minerals hem d'invertir més energia per extreure'ls. Val? Cada cop hi ha quantitats més petites d'aquests minerals a les mines i, per tant, requereix una inversió molt més elevada d'energia i de materials per a la seva producció. No? I això també és algo que ens hauria de fer pensar. No? Val. Doncs aquí us parlo això que us parlava del vehicle elèctric. Una possible forma de millorar l'ús de recursos és fer que aquesta vida útil de productes sigui més llarga. No? Abans hem vist que en el cas del gal·li era una quantitat molt petita, era sols una foto de l'any 2011, però seria interessant veure això a nivell, no?, de diferents anys, no?, com això va modificant-se. No? Nosaltres aquí hem fet un estudi que ens han publicat a una revista fa un parell de mesos sobre el vehicle elèctric a Catalunya. Val? I el que hem estat fent és, en base a les previsions del vehicle elèctric, la implementació, no?, del vehicle elèctric a Catalunya, mirar què passarà aquí 10 anys, quan aquest vehicle, aquesta bateria, ja no tingui la seva funció. No? Què anem a fer amb això? Ens ho hem de començar a plantejar. És que d'aquí al 2050 podem arribar a tenir més de 250.000 bateries. Què anem a fer amb aquestes bateries? No? Si volem aplicar estratègies de prevenció ambiental, no?, i d'optimitzar l'eficiència amb l'ús de recursos, haurem de quantificar exactament com aquest recurs està aquest temps d'estoc a l'economia, però també com a poc va arribant al final de la seva vida útil per planificar què fer, no?, què fer amb aquest producte, què fer amb aquest material. No? I aleshores, una mica, això és el que hem estat fent amb el Mateo San Clemente, que és un estudiant de doctorat a l'ICTA, que treballa amb mi. No? I aquí aleshores hem fet com diferents escenaris. La primera gràfica és una mica la quantitat de bateries que arribaran al final de la seva vida útil. Amb la gràfica central, el diagrama de barra central, és les bateries potencialment reutilitzables, és a dir, bateries que es poden tornar a utilitzar, perquè aquestes bateries retenen al voltant d'un 80% de la seva capacitat de càrrega. És a dir, poden tenir una segona vida útil, el problema és que no en automoció, no? Perquè no, aquesta bateria no compleix la funció que és fer moure aquest vehicle. No? Per tant, hem de replantejar aquestes bateries com les podem utilitzar. No? I després el tema del reciclatge de bateries, que realment és l'últim diagrama de barres i que penso que hauria de ser l'última opció, realment. Reciclar ha de ser l'última opció per tancar aquest cicle de materials. Val? Val, podem parlar d'altres estratègies amb el cas de l'economia circular. L'economia circular, el que ens diu bàsicament és que hem de pensar o que podem inspirar-nos amb els recursos naturals i amb el medi ambient que té les seves pròpies estratègies per tancar el cicle de materials. No? Pensem, per exemple, en el cicle del carboni, el cicle del nitrogen, etc. Hi ha materials, sobretot els materials naturals o materials biològics, que realment sí que tenen aquests cicles naturals establerts. No? Però en el cas dels materials tècnics, com per exemple els plàstics o els metalls, això no és així. No? No, sí, pot ser un metall s'oxida, degrada, però trigarà molt, molt de temps. Per tant, el que hem de fer és de pensar com podem o de quina forma podem invertir aquesta energia i recursos per ajudar, no?, a que es pugui reciclar, no?, a que aquest temps sigui més curt i, per tant, que esdevingui un material de nou disponible a l'economia. No? Aleshores, a l'economia circular se'n parla molt d'aquestes estratègies que us he posat aquí amb color fúcsia, amb aquestes línies discontínues. S'hi parla molt de reparació, de reutilització, de remanufactura i de reciclatge. I realment
diguem que els beneficis ambientals o els beneficis també a nivell d'ús de recursos vindrien sobretot per aquestes, diguem, aquestes fletxes una mica més curtes, no? Com és el reparar, el reutilitzar i el remanufacturar. I com us he dit abans, el reciclatge hauria de ser l'últim recurs, no?, que tenim per tancar aquest cicle de materials. Val. Aquí us he posat algunes fotos una mica per parlar sobre això, reparar. Val, aquí us he posat aquesta foto d'una bateria d'un vehicle elèctric que hi ha una persona que sembla que estigui reparant, no? Com podem afavorir la reparació de bateries, però també podem parlar d'altres tipus de productes com telèfons mòbils, no? Doncs una part molt important quan volem reparar és entendre exactament aquest producte, com està dissenyat per dintre, no? Entendre quines parts hi ha, quin vincle hi ha entre aquestes parts, no? Aquí en aquesta imatge veiem aquesta persona que té un tornavís, no? I sembla que estigui traient com un, no sé, un cargol, no? I aquí hi ha un altre tipus d'eina, no sé si el ratolí funciona. Bueno, penso que no. Però veieu que hi ha altre tipus d'eina. Hem de pensar en això, no? Si realment estem dissenyant aquest tipus de bateria per afavorir la reparació o si pel contrari hem de fer servir altre tipus d'eines. I aquí hi ha empreses que sabem que utilitzen eines propietàries que no es devenen disponibles per tothom i, per tant, en part estan restringint que puguem reparar aquests productes, no? Per tant, hem de començar una mica a pensar en la reparació també com un servei, no? Un servei que no té per què fer l'usuari, sinó que podria fer la pròpia empresa que dona aquest servei de la bateria, no? O del vehicle, no? I una mica és això. Després també podem parlar de reutilització, no? La bateria aquí, us mostro una imatge de dos operaris que estan obrint la part superior, no?, aquesta tapa que protegeix la bateria. I després a la part dreta us he posat diferents parts que trobem a la bateria, no? Està el battery pack, que seria tot aquest bloc, però després està els mòduls i les cel·les. La veritat és que una bateria és bastant... A mi m'agrada utilitzar el símil d'una matriosca. Sabeu aquestes nines russes que tenen com parts petites, no?, i van a una com construint-se? Doncs aquí seria el mateix. Les bateries tenen una estructura bastant modular i sembla que sigui hipotèticament bastant viable el tema de poder desmuntar parts i poder reutilitzar algunes d'aquestes parts. Nosaltres, a l'ICTA, estem treballant en un projecte europeu que es diu DigiPrime i estem col·laborant amb una empresa que és l'única empresa a l'estat espanyol que fa reutilització i també remanufacturació de bateries, que està a Guadalajara, a prop de Madrid, i estem col·laborant amb ells per entendre una mica quines són aquestes tasques, no? Si volem reutilitzar, hem de pensar en el disseny. És un disseny modular, és un disseny que permet a l'operari que hi ha aquí realment identificar aquests cargols per poder treure'ls i per poder separar d'una forma senzilla, no? I això seria una mica part de la feina que estem fent, no? També per quantificar el cost, perquè molts cops se'n parla que sí, reutilització, però les empreses no ho faran si no veuen que tenen un benefici econòmic també al darrere, no? I hem de començar a pensar en mètriques i en metodologies que ens permeten també saber aquest cost, no? Aquest cost a nivell econòmic, no? I també a nivell d'estalvi de recursos, no? Perquè si volem tornar una mica a aquesta discussió de l'eficiència, també hem de pensar què ens aporta reutilitzar, quin estalvi a nivell de recursos estem fent, reutilitzant parts d'aquesta bateria, no? Ens estem estalviant, no sé, 10 tones de coure, per dir alguna cosa, no? 20 tones de níquel, etcètera, no? Val. Una altra estratègia que és molt semblant és la de remanufactura, que bàsicament aquí, en remanufactura, es pot fer doncs a través d'aquesta empresa, no?, que fa la bateria, no?, que podria desmuntar aquesta bateria en aquestes parts i pensar en muntar una bateria nova amb unes característiques diguem, més propis d'altres sistemes, no?, com pot ser tot el tema de les renovables. Les energies renovables sabeu que tenen aquesta itinerància, no?, en generació d'electricitat o d'energia i per tant utilitzen sistemes per emmagatzemar aquesta energia. I aleshores, de fet, en aquest projecte en el que estem a l'ICTA,
un dels possibles usos és aquest, no? A veure, aquestes matèries les podem desmuntar i reconfigurar i reensamblar, remuntar, no? En bateries més grosses que puguin realment anar acoplades a sistemes com un sistema fotovoltaic per donar suport a l'energia que podem emmagatzemar o no. I per tant, aquí jo penso que és una idea molt interessant perquè justament el que us deia abans, les bateries realment quan acaben al final de la seva primera vida útil a un vehicle tenen el 80% de la seva capacitat i per tant seria molt boig no aprofitar això, no? I aleshores hem de pensar de com podem allargar la vida útil d'aquest producte, no? I la remanufactura és una estratègia. Val. Aquí m'agradaria posar un vídeo, a veure si me'n surto, de reciclatge. Val? I una mica és el que comentava abans, no? Què és el que estem fent o què és el que es fa molt lloc quan es recicla, no? I aquí us deixo això, eh? És un minut. Sí, tant. Sí, sí, és real. El cotxe aquest és alemany, eh? No sé si és a Alemanya o és a Àustria. O Suïssa, fins i tot podria ser. Però el que veieu aquí és aquesta trituradora, no? Bàsicament tritura tot, no? I el que us parlava abans, és a dir, quan s'hi parla de reciclatge molts cops, aquesta és la realitat. I jo penso que ens hem de moure una mica d'aquí, perquè realment aquest vehicle penso que té moltes parts que es podrien haver separat abans i jo no dic que reutilitzar directament, però potser sí haver aprofitat d'alguna altra forma, perquè realment el que fem amb això és dissipar tots aquests materials en forma de pols a l'ambient i és el que us deia abans, és molt complicat que això després nosaltres tinguem l'energia suficient i els materials suficients per tornar-ho a concentrar i tornar a produir una matèria secundària a partir d'això, no? I per tant, quan parlem de reciclar, hem de pensar amb altres formes de reciclar, no? No hem de pensar directament amb aquesta trituradora que m'aixaca tot. Sí, digues, veig que hi ha una pregunta. Quins materials es recuperen així, en aquest procés? Bueno, jo penso que es recupera part de... Imagino que fan separació d'una fracció metàl·lica i no... iron... O sigui, una fracció fèrrica i no fèrrica, val? I imagino que d'alguna forma separaran la resta, els vidres, etc. Imagino que tenen com diferents sistemes amb imants, no? Per separar aquesta fracció fèrrica que us deia abans i després la resta de fraccions doncs, aniran a través d'algun altre tipus de sistemes diguem, més de separació física, no? Per pes o... Sí. Hi ha molta gent... Hi ha estudis, haig de dir, que parlen... Quan parlen de mineria urbana, parlen de que potser hem de començar a pensar també en que hi ha productes que... O sigui, quan reciclem, és molt complicat que puguem recuperar 100% tots els materials, perquè és tan heterogènia aquests productes, no? Que sempre hi ha una fracció que acabarem perdent. I això... serà així si no pensem en altres formes de reciclar, no? O de separar aquests materials abans, no? Com pot ser el desmuntatge, que el desmuntatge, el que us he mostrat abans era manual, però també s'està treballant amb sistemes de desmuntatge més automàtic, no? Però sí, hi ha gent que parla sobre que hi ha certs metalls que no podem reciclar al mateix moment, com pot ser, per exemple, l'alumini i el coure, o bé, quan tens el coure i l'alumini barrejat, has d'escollir un dels dos. Els dos al mateix temps no pots reciclar, no pots separar. Però hi ha materials com, per exemple, el gal·li i l'alumini, que el gal·li, de fet, és un metall
que va molts cops associat a l'alumini i, per tant, té una física i una química molt similar i, per tant, sí que pot ser un procés que si recuperes l'alumini recuperaràs el gali, no? I a partir d'aquí ja pots pensar en separar-los més endavant. Però en aquest cas, amb temes de reciclatge, no? I aquí és el tema, tot el tema de mineria urbana, hi ha molta feina per fer i per entendre millor aquestes compatibilitats i incompatibilitats a l'hora de reciclar, no? I tot això, jo penso que hi ha una part molt important que es basa en els processos metal·lúrgics, perquè el reciclatge de molts d'aquests materials, aquestes fraccions que puguem recuperar, per exemple, també dels aparells elèctrics i electrònics, s'utilitzen com a matèria secundària amb reactors al sector de metal·lúrgia, on fan una barreja de matèria primera i matèria secundària. És a dir, molts cops no hi ha processos específics on només s'hi tracti matèria secundària o matèria reciclada. Val? Per tant, avançar una mica cap a entendre millor la composició d'aquests residus i també la mineralogia a nivell de recurs natural és important. I també s'hi està treballant amb això. No sé si té resposta a la pregunta o m'he extès massa. A veure... he de posar bé... Pantalla completa. Val. Doncs una mica... hem de començar a plantejar una mica també, quan parlem de reciclatge, exactament què és el que... cap on volem anar, no? I per això volia compartir aquest vídeo. Val. Altra idea... I jo penso que aquí és la idea estrella, per dir-ho d'alguna forma, quan parlem d'aprofitament amb l'ús de recursos naturals, és el redissenyar o l'ecodisseny. L'ecodisseny no és més que el que parlàvem abans, és a dir, quan nosaltres pensem en un producte o un sistema, aplicar aquesta visió sistèmica i holística, no? Dels materials que estem fent servir en cadascuna d'aquestes etapes. No? I l'objectiu és justament aquest, no? Reduir l'ús de recursos, reduir la generació de residus, no sols amb aquesta etapa de producció del producte, sinó a través de tot el cicle de vida d'aquest producte. Val? Aquí m'agrada mostrar aquestes diapositives, que penso que són bastant interessants. El que veiem, per exemple, quan fem una anàlisi de cicle de vida, és a dir, quantifiquem des de les etapes d'extracció o matèries primeres, el transport, producció, distribució, ús i gestió final, que és aquesta part que teniu a sota, i, per exemple, comparem en temes de gasos d'efecte hivernacle, no? Que poso aquí a la barra de la I, el que veiem és que gairebé tot l'impacte ambiental dels productes està centrat en l'ús o extracció d'aquesta matèria primera, no? Realment a les etapes inicials de producció, i això és una mica el que parlàvem amb el cas del gali, no? Ja parlàvem abans d'això, no? I després amb la gestió final, val? Perquè amb la gestió final hi ha molts cops que molts recursos acaben o bé en abocador, que això és el que s'està intentant cada cop limitar més i regular més, però hi ha molts que acaben en incineradora, on s'hi fa una recuperació energètica, però no realment... sí que traiem algun output, algun producte d'això, no? Però no reciclar. No? No estem substituint funcionalment aquest material, no estem reduint el consum d'aquest material. No? I aleshores el que veiem és que justament si mirem en aquest cas el tema del gas d'efecte hivernacle, les etapes que més impacte ambiental generen són a l'inici i al final del cicle de vida d'un producte. No? I en canvi, quan parlem amb el disseny de productes, ens estem centrant molt en l'etapa de producció, no? De millorar l'eficiència amb... no sé, amb sistemes d'injecció de plàstic, amb sistemes de deposició d'un material amb un substrat per fer un conductor, no? I això realment té un pes molt petit quan parlem en termes d'aquests gasos d'efecte hivernacle. Per tant, hem de començar, no?, a pensar una mica, a ser una mica més ambiciosos i una mica anar més enllà, no? I per això parlem molts cops d'aquesta producció sostenible, que vol dir començar a incorporar aspectes d'eficiència amb aquestes etapes primeres, no? És a dir,
pensar ben bé aquestes matèries primeres d'on venen, quins són els processos productius que hi tenen associats i com podem millorar això, però també amb la gestió final, no? També què és el que vol el consumidor, no? Jo penso que dintre de la cadena de valor hi ha una part molt important que és el productor, que són totes les etapes bàsicament inicials, però el consumidor també té una part important a nivell d'etapa d'ús, no? Quant de temps estem fent servir aquests aparells, no? I també de gestió final, no? És a dir, realment què fem amb aquest aparell? L'estem portant a una deixalleria, a un punt verd, o l'estem barrejant amb altres productes i acaben en l'abocador, no? Aleshores, aquí, aquest diagrama m'agrada posar, i aquest altre és l'altra diapositiva que m'agrada compartir, que és el fet que normalment el que ocorreix és que quan ens adonem dels problemes ambientals o de l'ús d'aquests recursos que estem fent, no a les etapes inicials, sinó gairebé a les etapes finals. És a dir, quan ja tenim el producte i hem de fer el seu tractament final, és quan ens adonem dels problemes ambientals associats. Val? I, per tant, quina seria l'estratègia? L'estratègia seria justament fent-li en revés. És a dir, abans de dissenyar aquest producte, i això és el que ens diu l'ecodisseny, és tenir ja una sèrie de criteris establerts o un llistat d'aspectes establerts que podem fer servir com a guia per evitar aquests problemes al final, no? O sigui, evitar-nos tenir un problema de tenir avui en dia un telèfon mòbil i no sabem què fer-ne d'ell, no? O el tema dels patinets elèctrics. Jo últimament estic bastant espantada perquè és increïble la variabilitat de patinets elèctrics que hi ha a tot arreu. I clar, a nivell de disseny, abans com es mostrava aquesta foto quan parlava de reparació, imagineu que una planta de tractament de sobretot de RAEs, no? D'aparells elèctrics, de residus d'aparells elèctrics i electrònics, hi ha una variabilitat enorme d'aparells. És molt complicat que hi hagi una persona que sàpiga exactament cada disseny de patinet com té la bateria muntada, no? I tot això és un esforç que a l'hora de tractament hem de tenir en compte. Com podem afavorir això? Doncs podem afavorir això, per exemple, utilitzant el disseny modular, no? Disseny, facilitar la identificació d'aquests cargols, no? Per poder desmuntar aquestes parts, etcètera, etcètera, no? I aquí, per això, m'agrada posar aquest cas, que és el cas d'un frigorífic, no? I on parlava anteriorment, no? Que realment és a la gestió final, quan ens adonem que el frigorífic no és desmuntable, que és molt complicat de reparar, que té molts materials barrejats, a més materials que són compostos, no sols uns, sinó són diversos, que té parts que no són reciclables. A més, en el cas de frigorífics hi havia aquests que tenien aquest gas, no? Els clorofluorocarbonats, que això requereix una gestió específica molt, molt, molt concreta, no? I aleshores, què hauríem de fer per millorar aquest disseny, no? Ecodissenyar aquest frigorífic. Doncs tenir tot això ja des de l'inici, no? Saber exactament quins són els problemes que ens veurem al final per intentar evitar-los des d'un inici, no? Des de l'etapa de projecte o de concepció d'aquest producte. Val? I, per tant, una mica el que veiem és que les possibilitats de millora ambiental van reduint-se de forma progressiva, tal com avancem amb les etapes del cicle de vida dels productes, i, per tant, aquesta seria l'ideal, no?, que podríem fer. Val, una mica per tancar, ara ja us dic que en queden ja sols dues diapositives i després ja podem fer preguntes. M'agradaria compartir amb vosaltres aquest projecte que també estem col·laborant a l'ICTA, junt amb el Centre Nacional de Microelectrònica, CSIC, que també està al campus de l'Autònoma, el Centre Basc de Materials, Fuelium, que és una empresa que hi ha al parc de recerca UAB, i després també hi són altres partners o socis bascs com és Geiger i ArcelorMittal. Val, què estem fent? El que estem fent és ecodissenyar una bateria que pot ser que en principi el que volem fer és substituir, per exemple, aquestes bateries de pila de botó o aquesta bateria tipus AA, que és aquesta que apareix en aquesta imatge, no? Aquestes bateries que s'utilitzen, per exemple, als comandaments, però també les piles de botó. Volem ecodissenyar-les, i per ecodissenyar-les el que estem fent és investigar materials naturals
que es poden biodegradar i compostar per si sols. Val? És a dir, que nosaltres, quan acabem la vida útil d'aquesta bateria, doncs la podem llençar a la fracció de compostatge i ja està. No? I això és el que estem intentant fer amb aquest projecte. Centrat en dos casos. Un és el tema d'agricultura de precisió, que l'agricultura de precisió no és més que, per exemple, tot el tema de sensors per mesurar l'humitat, no? L'humitat de la terra i saber si hem de regar o no hem de regar un cultiu. No? Doncs això consumeix porta una bateria associada. No? I, per tant, la idea seria intentar reemplaçar aquesta bateria d'aquest sensor. I aquí us he posat unes imatges. Val? Aquí a la primera foto de sota el que veiem és un sensor, val? I veiem aquesta bateria. Aquesta bateria no és la que estem desenvolupant, aquesta bateria és un prototip que ja ha desenvolupat a l'equip del CNM i Fuelium, i ara estem replantejant altre tipus de químiques. A mi aquest projecte m'engresca molt, m'agrada molt, estic supercontenta i motivada de formar part d'ell, perquè permet aprendre molt, perquè bàsicament aquesta feina no es fa sol, no la fa sol un investigador o un grup de recerca amb temes de materials. Som un consorci, com he dit abans, amb diferents socis, amb diferent perfil, i cadascú fa incidència en diferents punts. No? Tenim uns socis que estan més amb temes de recerca d'aquests materials, però també tenim socis que s'hi centren més amb temes de manufactura, no? Temes de impressió 3D, no? Per a carcasses utilitzant plàstics compostables o plàstics biodegradables. No? I també després hi ha una part molt important que m'agrada destacar, que està també el CREAF, el Centre de Recerca d'Estudis Agroforestals de l'Autònoma, que ells utilitzen molts d'aquests sensors a boscos. No? I, per tant, ells també tenen un coneixement molt, molt bo exactament amb els processos de compostatge i amb els impactes que aquests tipus de productes poden tenir al sol. I, per tant, és un plaer poder comptar amb experts que realment et poden després validar, no? Que aquestes bateries efectivament les podem deixar a un sol per a que degradin, o amb el grup justament de l'Autònoma, el GICOM, que és un grup del Departament d'Enginyeria Química Biològica Ambiental de l'Autònoma, que treballa en compostatge, no? I aleshores tenen com un sistema de muntatge de laboratori per veure exactament tot aquest procés, no? De degradació, que us poso aquesta imatge, no? com això va passant i si realment validar si aquestes bateries són compostables, biodegradables o no. Val, doncs penso que us he contat ja molts temes. No sé si teniu preguntes, però un plaer poder-les respondre. També si teniu algun dubte d'alguna de les diapositives que he compartit, encantada de poder resoldre. Espero no haver-vos saturat molt amb tota la part tècnica, que em feia una mica de por, però bueno, m'he llançat. Gràcies. Moltes gràcies, Laura. Com sempre, al xat, si voleu fer algunes preguntes, estarem atents i podeu participar. Sí, també, si hi ha preguntes per aquí, doncs, que sembla que sí, molt ràpidament. Endavant. Hola, bona tarda. Gràcies per la xerrada, m'ha semblat molt interessant. I jo et volia fer una pregunta, també una mica en base, que també ho vaig pensar l'altre dia quan vam fer la segona sessió, que és... Fins i tot si aconseguíssim, en el cas del cicle de vida que has explicat, que l'aigua la poguéssim reutilitzar, que l'energia fos neta i no tinguéssim emissions de CO2 o emissions de gasos hivernacles i també recicléssim els materials, seria un cicle perfecte, no?, per entendre's, si és que això pot existir. Es pot incorporar, per exemple, altres elements com la pèrdua d'altres funcions ecosistèmiques, com la pèrdua de biodiversitat... o aquest tipus de coses, és a dir, ja es pot ficar en el cicle, perquè, per exemple, jo penso activitats de mineria, activitats extractives, que fins i tot si aconseguíssim que aquests tres elements d'aigües residuals, d'energia i de materials, i l'altre dia que parlàvem del decreixement, no?, de que és necessari per aquests motius, però també per la pèrdua de biodiversitat, no?, perquè fins i tot un dels problemes de tenir molta energia és la nostra capacitat transformadora, per dir-ho suaument,
del medi, no? Aleshores, en el cicle de vida es pot incorporar d'alguna manera aquest impacte, l'impacte que pot tenir sobre la biodiversitat? Directa, a veure, és una pregunta, és molt bona pregunta, perquè normalment, bueno, jo la xerrada l'he enfocada molt a aquesta part d'ús de recursos, no? Perquè parlàvem d'eficiència. Però realment, en aquesta feina que fem aquí, i torno a la diapositiva anterior, aquesta, per exemple, no? Quan parlem de quantificar i avaluar aquests sistemes, hi ha eines ambientals com l'anàlisi de cicle de vida, on hi ha metodologies definides per quantificar altres tipus d'impacte ambiental. Està clar que sempre ens estem centrant molt en tot el tema de les emissions CO2 per l'impacte directe que veiem amb el canvi climàtic, no? Però penso que també hem de tenir en compte altres aspectes, no? I justament el tema de biodiversitat és un tema molt, molt important, no? I també el tema de l'ús del sol, no? Que sembla que tampoc sigui tan... o se'n parli menys, no? Depèn una mica d'on parlis d'això, no? Aquí a Barcelona l'ús del sol penso que és un element bastant crític, no? Però en canvi pot ser, no sé, a països d'Amèrica Llatina com Xile, etc., pot ser l'ús del sol no és tan crític, no? Aleshores també jo penso que sí, que hi ha aquesta eina de l'anàlisi de cicle de vida on no només calculem les emissions equivalents de CO2, sinó que tenim en compte altre tipus d'impacte ambiental. I penso que també és important que comencem no sols a quantificar sistemes amb CO2, no? I jo en aquest sentit estic d'acord amb tu. Respecte al tema de tancar el cicle de tots els materials, jo ho he dit al principi, ens regim per unes lleis físiques i hi ha gent que parla del concepte d'economia circular com la fórmula màgica per resoldre tots els problemes de recursos. I jo realment no penso que sigui així. Jo penso que és un concepte que ens pot inspirar de com canviar el sistema actual que tenim i com podem millorar, però no és una solució. I una mica lligant amb la presentació de l'altre dia del Federico, jo totalment penso que és el que deia abans, no? Hem millorat molt l'eficiència en el consum energètic amb els LEDs, però si el que fem és utilitzar-los en certs contexts on realment ens podem qüestionar la funcionalitat, doncs, no? De fet, hi ha pics de consum energètic, tot i que tenim sistemes més eficients d'il·luminació, no? I això jo penso que hem de començar també a pensar, no? Sí. Gràcies. Hola, merci per la xerrada, molt interessant. Llavors, una miqueta amb les empreses, el que podria passar amb el tema de la reparació que estaves comentant és que es podria basar ara mateix és una miqueta en la bona voluntat d'aquesta empresa. Hi ha algun tema de legislació a nivell europeu per apretar-los una miqueta les tuberques amb aquest tema, tant per la via punitiva com per la via de subvencions o d'afavorir aquest tipus de comportaments? M'encanta aquesta pregunta. Jo durant 3 anys vaig estar treballant a la Comissió Europea amb regulacions de codisseny, justament, que són unes regulacions que són obligatòries per comercialitzar productes a Europa. El que passa és que actualment, de tots els productes que comercialitzem, hi ha molts pocs que estiguin regulats amb aquesta... O sigui, és una directiva, i dintre de la directiva... una directiva europea... Explico una mica, val? Una directiva europea és una mica com una guia del que s'hauria de fer, no? Que s'hauria de tenir en compte a l'hora de comercialitzar un producte a Europa, en aquest cas, amb aspectes de codisseny, sobretot centrats en consum d'energia, perquè una mica l'evolució ha sigut aquesta, no? S'ha intentat primer optimitzar l'etapa d'ús, perquè, per exemple, hi ha productes que consumeixen molta energia en aquesta etapa d'ús, com pot ser una rentadora o pot ser un ordinador, etc. I mica en mica s'han començat a incorporar aspectes d'eficiència de recursos, d'eficiència de materials, on s'hi parla ja de tot el tema de disponibilitat de peces de recanvi, també informació sobre producte. Perquè aquí hem fet una regressió molt gran als 90, fins als 80 fins i tot ho podries trobar manuals de reparació de molts productes. Però amb els anys 90 jo crec que ens van globalitzar i moltes empreses asiàtiques van entrar en joc, tota aquesta informació s'hi va voler protegir i molts cops el que passa és que empreses que podríem reparar productes no poden perquè no tenen aquesta informació disponible, no? I aquí està, per exemple, l'empresa iFixit,
no sé si coneixeu aquesta empresa americana, o bueno, organització, que és molt, penso que fa una tasca molt, molt important, una mica el dret a reparar, no? Que tenim els usuaris de poder reparar. Que està clar que jo no m'hi posaré a reparar una bateria d'un vehicle elèctric, ja t'ho dic, però almenys que els tallers on aquestes bateries puguin arribar ho puguem fer. Per tant, tornant a la teva pregunta, sí, comencen a hi haure regulacions amb això, poques, i a més, de regulació a regulació, els criteris que hi ha inclosos poden variar, perquè totes aquestes regulacions no és la Comissió Europea que les desenvolupa unilateralment, sinó que és a través també de participació amb empreses, etc. I sempre hi ha com aquest tipus d'acords, no? De les empreses per a poder progressivament anar cap aquí. Ara, no sé si al final s'ha publicat ja, però ja les bateries, abans hi havia una directiva de bateries i ara ja fa un any, desembre del 2021, va sortir un primer esborrany de regulació de les bateries, sobretot pensant en el que us deia abans. Estem tothom parlant de generar bateries, però què passarà després quan passin aquests 10 anys? No? Hem de començar a pensar així. I no en bateries de cotxes, en bateries de patinets, en bateries, vull dir, en molts productes que utilitzem en el nostre dia a dia, no? I amb aquesta regulació s'hi parla ja d'algunes tasses de reciclatge o de material secundari, material reciclat de cobalt, de liti, de níquel. O sigui, ja s'estableixen com uns percentatges que les empreses que fan aquestes bateries haurien de subministrar de material secundari. Això què farà? Que mica en mica s'hagi de reciclar més. Perquè si tu per comercialitzar una bateria d'un vehicle al mercat has de tenir un 20% de cobalt reciclat, doncs t'hi hauràs de posar. T'hi hauràs de posar. I penso que aquesta és una de les formes. L'altra forma és buscar l'excel·lència, no? Empreses que siguin molt proactives i que de forma voluntària pensen en aquestes estratègies, no? Però penso que hi ha aquest pull and push, no? I hem de ser capaços de trobar totes les mesures que siguin necessàries des de les dues bandes. En aquesta línia hi ha una pregunta al chat que pregunten quina possibilitat hi ha d'implementar tots aquests criteris en normes de fabricació que obligués a tots els fabricants a utilitzar-los. És una mica el que has dit, però mullat una mica més de si veus que s'estava, o sigui, fins a quin punt veus a la Comissió Europea o en general en una direcció d'avançar molt en aquesta línia, en els pactes verds ara o... Jo penso no tant. Que s'ha avançat molt realment el 2015, quan va sortir el primer paquet d'economia circular, va ser un canvi important. I ara, si ens posem a mirar aquestes regulacions de codisseny, el 2021 penso que van publicar una regulació nova de rentadores, rentavaixelles, i crec que alguna més. I amb aquestes, de fet, no vull que ara fer propaganda comercial, però si aneu a algunes de les empreses productores d'aquests productes, veureu a la pàgina web mateix que ja faciliten peces de recanvi a preus més o menys de l'abast, val? Perquè això també era una crítica, no? Que clar, al final era més econòmic comprar-te una rentadora nova que no reparar-la, no? I jo crec que aquí s'està fent feina, però encara queda molta feina per endavant. Nosaltres a l'ICTA estem ara amb una estudiant de màster treballant amb el tema tèxtil, per exemple, que és un tema que el tèxtil fins... És que no és residu, no es considera residu. No hi ha... És ara que ha esdevingut un residu quan ens hem sobresaturat de tèxtil, no? Però això no era un residu abans. I això també s'ha de regular, vull dir... Hem de realment... O sigui, queda molta feina per fer, però sí que veig signes de canvi. O sigui, aquesta seria la conclusió. Sí, com has explicat, i continuarem amb aquest tema, el moment en què és més difícil és en el moment de l'extracció i en el moment final del producte. Ja pel tema de l'obsolescència programada que ha sortit ara això, però igual amb el tema dels cotxes. No seria més interessant intentar mantenir cotxes prou eficients i no construir-ne de nous? És molt bona pregunta. Jo realment també em plantejo, no és possible redissenyar aquests vehicles elèctrics per a que puguin... O sigui, si agafem tota la flota de vehicles de combustió interna que tenim, no podríem repensar com aquestes bateries acoplar-les ja a aquests models?
Sí, seria genial poder fer això. Pel tema d'extracció de materials, jo no m'he posat molt per aquí perquè penso que la propera xerrada potser us explicarà més l'Alícia. Però hem de tenir en compte que vivim en un món global i que els recursos no estan a tot arreu. És a dir, hi ha recursos que hi ha a certs països. Bueno, ara penso que tothom n'és conscient del gas natural d'on ve a Europa, no? No cal explicar més, però vull dir... I per tant, també hi ha un risc associat, no?, a aquest subministre de materials, i també hi ha com una certa limitació quan parlem de millorar aquestes etapes, perquè pot ser... Europa no tenim una indústria minera superpotent. I de fet la setmana passada vaig estar a Brussel·les participant en un projecte d'experts en materials fonamentals o materials crítics, que se'ns anomenen en anglès. I un tema de debat era exactament quan parlem aquest diagrama que us he mostrat del Gali, no? Realment a Europa estem important matèria primera o estem important productes acabats? O sigui, estem important això o estem important pols d'òxid de gali que farem servir per a fabricar això? És que és molt diferent, eh? I aquí jo penso que per tant, ens hauríem de posar bastant les piles a Europa i començar a restringir o pensar exactament quina importància té tot el que importem i si d'alguna forma podem millorar, no? I això seria interessant. Aquí hi ha més preguntes, agafo una altra del xat que només he fet una. Pel xat pregunten, no és una mica frívol amb els límits dels materials produir coses que no siguin realment indispensables? No s'hauria de reduir la producció d'aquests productes? Com per exemple els LEDs en funció estètica? Sí, òbviament. Jo, bueno, això haig de confessar que ho va comprar la meva parella per a l'habitació de la meva filla, i quan ho vaig veure pensar, hosti, que ha comprat. Perquè realment per mi és que és un desastre. Eh? Ho dic obertament. I a mi em genera conflictes personals, no? El fet de veure certs negocis, no?, que utilitzen, per exemple, molts productes de plàstic. No sé, a mi em genera molt de conflicte intern, això. Mm. Sí, sí. Però en el sentit més de restringir un nivell estructural, creus que sense fer-ho, o sigui, veient, clar, potser a nivell de regulació potser no és com el teu... O sigui, no és el, o sigui, seria com un tema molt més polític, no?, de si s'ha de regular... Però tu creus que estudiant el tema dels números que has estudiat, creus que és viable sortir-nos-en sense fer aquesta restricció? Jo penso que no. Lamentablement penso que el ser humà és irracional i penso que és molt complicat... Molt complicat fer aquesta consciència, però bueno, hem de continuar treballant per a que això pugui canviar. No sé, jo penso que si un govern, per exemple, imposés l'ús de LEDs en certes aplicacions, se'l tildaria d'un govern que priva de llibertats, etc. No sé, aquí hi ha molt de debat, no? Jo penso que... Per exemple, aquest debat va ser amb el tema de les llums del Nadal, no? Va sortir amb el tema dels LEDs de les llums de Nadal. Realment cal il·luminar tants al carrer durant el Nadal? És tan important, no? Això penso que com a societat ens ho hauríem de plantejar. I penso que amb la situació actual que tenim ens ho hem de plantejar encara més, no? O sigui, ara estem començant... O sigui, jo penso que tot el no n'he parlat a la presentació, però tot el tema d'aquesta guerra que hi ha actualment... va a fer canviar molt l'economia. Estem veient els preus de l'electricitat com augmenten. La matèria primera també, òbviament amb altres sectors, també augmentarà i variarà. I per tant, jo penso que sí que seria sensible, però no és una mesura populista, diguem-ne. Per aquí hi havia dues preguntes. Molt interessant tot el que has dit. I jo el que veig de l'ecodisseny, que finalment la cosa ha anat a petar aquí, és com una mesura transitòria, amb la meva visió, per veure com arreglem els processos de producció que tenim
actualment. És a dir, com fem una economia, diguem, una mica més amigable, no?, amb la natura. De tota manera, això, diguem, clar, estem parlant dins d'un sistema capitalista depredador. I, per tant, la primera norma és que o això s'imposa amb els que van a buscar el benefici a qualsevol preu o no hi ha res a fer. Sí. Començant pel tema de l'obsolescència, no?, dels materials. Bueno, els exemples que has posat sobre l'agricultura i tal serveixen molt per veure com pot servir realment això de l'ecodisseny. Ara bé, bueno, la meva reflexió, més que pregunta, és que m'ha vingut al cap uns versos, no? Bueno es saber que los vasos sirven para beber. Lo malo es que no sabemos para qué sirve la sed. Clar, realment, què és el que ens interessa produir? Jo crec que, perquè amb els exemples, jo em plantejaria, ens interessa seguir la producció de cotxes, ens interessa seguir molt tipus de produccions per més ecodisseny que fem. Sí. O sigui, o quin tipus de ciutats, etc. Sí, sí. Vull dir que, per mi, l'ecodisseny anem canviant, anem millorant coses actuals, però en realitat l'ecodisseny és del conjunt del tipus de societat que volem, de relació i de produccions, per tant. Sí, jo crec que el tema de la funcionalitat, no? És una funcionalitat estètica, simplement. Això quin pes té, no? L'estètica dintre, no ho sé. Sí, sí, sí. Jo penso que sí, que l'ecodisseny pot ajudar, però penso que a nivell de societat ens hem de plantejar algunes altres preguntes abans, no? Com realment la necessitat d'alguns productes. Estic totalment d'acord. Un segon, que anava aquí. Bueno, abans que res, moltes gràcies per la xerrada que ha estat. Jo crec que molt interessant i, a més, molt, bueno, s'ha vist, no?, molt provocadora de pensament. Jo tenia dues coses. Una és molt concreta, perquè jo soc químic també. És el tema aquest de les bateries, diguem-ne, biodegradables. Com ho feu sense metalls pesats? Perquè les bateries, pel que jo tinc entès, sempre hi ha ànodes i càtodes. Això és molt tècnic. I l'altre és que al centrar una mica la xerrada en l'electrònica i tal, es deixa de banda altres coses. Jo volia parlar del tèxtil també, per exemple, o de l'arquitectura. I aquí sí que jo crec que, així com l'electrònica és molt tècnica, els usuaris tenim molt poqueta cosa a fer perquè és que no podem escollir gaire cosa, amb tèxtil sí que podem fer, per exemple, fibres pures, sense mescles i tal, amb arquitectura també. És a dir, la idea seria, hi ha alguna cosa que podem fer els usuaris com a usuaris per tal de poder facilitar aquest tipus de coses? Perquè amb el tema de l'electrònica l'únic que podem fer és escoltar i admirar el que feu els tècnics, en certa manera, no? Però no tenim, diguem, realment en dona sanció, una possibilitat d'elecció de quin tipus de material es fa servir o es deixa de fer servir i tal, no? En canvi, en altres sectors, jo crec que sí. En aquest sentit, doncs, et suggeriria a veure si tens alguna cosa a dir amb això. Val. La primera pregunta sobre els metalls pesats no et sé respondre perquè jo no és la meva expertesa, però sí que podem estar en contacte i quan... De fet, hem de fer el dia 23 de març, penso que la setmana que ve ja, fem un taller amb diferents investigadors del grup justament per pensar totes aquestes químiques. No? Quines seran aquestes químiques i també amb el grup, com he dit abans, del CREAF i el GICOM, que són els que treballaran amb el tema de compostabilitat. I aquí serà on haurem de posar-nos les piles, mai millor dit, no? Per entendre exactament quines són. Jo penso que més que les possibilitats ens hem de cenyir a les limitacions, sobretot pensant en una funcionalitat. No? I aquí jo crec que és la feina més important que hem de fer. Per la segona pregunta, el tema del tèxtil, nosaltres estem començant ara a treballar amb això i és molt complicat perquè hi ha moltes fibres, bueno,
penso que al voltant del 80% del tèxtil és polietilè sintètic. I això no es recicla. I, per tant, aquí nosaltres estem intentant posar xifres. Estem fent un projecte amb un estudiant de màster i amb la doctora Susana Toboso, que a més ella és llicenciada en Ciències Ambientals i doctora en Ciències Ambientals i enginyera tèxtil. O sigui que la Susana és clau en aquest projecte. I justament aquest migdia estàvem mirant algunes xifres, no?, de què passa exactament amb aquest tèxtil. Un dels problemes... Bueno, un dels problemes no. Hi ha una part que és la producció, val? I després està el tema de la recollida i gestió d'aquest tèxtil, que és altre tema. Però amb el tema de producció jo penso que hi ha que apostar per això, fibres naturals. De fet, l'únic que recicla a nivell tèxtil és el cotó i la llana. La resta de tèxtil que comprem, inclús PET reciclat, com aquesta mascareta, no sé realment... O sigui, si parla d'un reciclatge químic, amb un procés químic, però el problema és que aquestes fibres que surten són una mica més febles i, per tant, són més difícils de crear teixits. Però sí, el tema del tèxtil és realment també bastant... I sí, penso que sí, que el tèxtil és un tipus de producte que tothom utilitzem i, per tant, seria més fàcil de visibilitzar. Et prenc la paraula d'aquí uns mesos a veure si tenim resultats que podem compartir. Sí. Hola, ha mostrat una gràfica en forma d'U on deia que la majoria d'emissions, no, i de deixalles era en l'extracció i després en el final del producte, mentre que les emissions són sorprenentment més baixes en el procés de fabricació del producte, no? I que era aquí, en aquesta fase, on hi havia més millores, on estaven implementant més millores. Clar, això pot ser és perquè aquestes millores són un estalvi econòmic per als propietaris de les fàbriques, dels mitjans de producció. Mentre que fer millores ecològiques en la mineria encariria el producte i ja en la... quan ho llencem ja no importa perquè total es paga amb diners públics. Llavors jo el que vull anar a parar és que si deixem el tema de la consumició, no, el consum, no, de productes contaminants en mans del consumidor, no arribarem a res perquè tenim una xarxa d'empresaris que en realitat ells el que volen és vendre el màxim possible, no, al millor benefici possible. I, de fet, curiosament, apliquen mesures ecològiques en la producció, però perquè és un estalvi per a ells, no? Però ja en la resta de la gràfica no hi ha millora, no? Sí, a veure, jo aquí el que deia és que si mirem la cadena de valor està clar que l'usuari arriba molt al final. O sigui, l'usuari a nivell de... Jo penso que responsabilitat ambiental amb el que adquireix sí que té una responsabilitat, però és molt més petita que el productor i totes les empreses que hi ha a l'inici de la cadena de valor. Amb el tema d'aplicar aquesta reducció, no?, o aquestes matèries primeres que tinguin uns gasos d'efecte hivernacle molt més baixos, jo crec que aquí el que compta és el tema de, per exemple, el transport, no? Aquestes matèries primeres d'on venen? No, jo crec que aquí, clar, ara tal com està pujant el tema de l'electricitat i el combustible, jo penso que m'ha de començar a plantejar-se això també. No? No és el mateix importar de... Encara que és cert que tot el transport per marítim és molt econòmic, no? Però comparat amb altre tipus, per exemple, transport amb avió, no? Etcètera. Però jo penso que això cada cop s'ha de plantejar més, no? Ja comencem també a veure empreses que volen a produir de forma local, no? I utilitzar matèria primera local, no? Vull dir que tot això, sí, que entenc que és complicat arribar a l'inici de la cadena de valor, perquè sembla que sigui molt, molt, molt llarga i sempre hi ha intermediaris pel mig, però penso que sí que ha de ser possible, no? Sí? No. No, jo volia donar un contrapunt una miqueta més positiu.
Perquè, no, ho dic perquè... Ai, no volia ser negativa. No, no, però... Intento ser propositiva. Mira que li vaig dir al... No, no. No, amb algunes coses que has dit, i com, perquè a vegades ens les agafem amb paper de fumar. Vull dir, coses que hem parlat. Els servidors gasten molt. El tanto amb la digitalització perquè els servidors gasten molt. Bueno, mirem-ho i comparem-ho. Vull dir, apostem cada vegada en una producció més immaterial en relació a la producció material. Jo t'ho dic, et posaré algun exemple. I que sé, a l'administració pública hi ha molts treballadors que van a treballar 3 dies a la setmana. Ara, òbviament, hi ha servidors, hi ha teletreball, es gasta més, etc. Però compara això amb el desplaçament de no sé quants milers de treballadors, etc. Segur que el balanç no aguanta. És igual, pensem fa un temps amb la música, uns CDs de plàstic, uns vinils, uns d'això, imaginem tot això. O, recordeu quantes fotocòpies teníem? Quants arbres hi havia al darrere d'aquelles fotocòpies? Ho dic per donar l'element de contrast, si millorem o no millorem. Òbviament que hi ha servidors que gasten, etc. Però les fotocòpies han desaparegut, fem molts menys... Sí. Jo penso que aquí hem de... Per posar-hi 3 exemples de coses que has dit. Val, les vides gasten. Ens has posat l'exemple sobre el LED. El LED és una tecnologia disruptiva totalment. O sigui, el consum energètic per la llum és de 1 a 200. És una tecnologia disruptiva. Ho dic perquè també direm això. Hem avançat moltíssim. Una altra cosa que dius, home, no siguem horteres fotent aquí, decorant l'habitació de la meva filla, innecessàriament, d'acord. Però hem avançat, diguem. I l'altra cosa és el cotxe elèctric. El cotxe elèctric perquè també ara en genera moltes fòbies, el cotxe elèctric. El cotxe elèctric és una tecnologia disruptiva, també. O sigui, 100 quilòmetres amb un cotxe elèctric consumeix energèticament una tercera part, dividit per 3, energèticament, o sigui, en quilowatts, amb un cotxe de benzina. Això és així. El primer dia ens van dir que el consum d'energia total, el 45% és en transport. D'acord? És una tecnologia disruptiva. Si ara agafem les dades de l'IDESCAT, a Barcelona, el 2020 o el 2019, es van matricular 45.000 cotxes. D'aquests 45.000 cotxes, tots eren de combustió. Aquesta és la realitat d'avui. Bueno, hi ha un canvi, una tecnologia disruptiva. Ara pensem el mateix de no siguem horteres passant 45.000 cotxes elèctrics, sabent que aquests 45.000 cotxes elèctrics no tenen sentit, diguem. No tenen sentit. Però el que no vol dir és quina borrada el cotxe elèctric. No, quina borrada no. El cotxe elèctric ens aporta un element i és una tecnologia en si disruptiva. Ara pensem què té sentit i què no té sentit, per exemple. També sabem, aquí a Barcelona, que el cotxe compartit té una relació de 1 a 10. O sigui, un sistema de cotxes compartits, amb un cotxe, si substituïm 10 cotxes privats. La gent matricula 45.000 cotxes, però l'utilitza el 10% del temps. Uh-huh. Per exemple. Aleshores, aprofitem un moment de canvi per dir, bueno, doncs, òbviament, el transport, primer transport públic, bla, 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 bla. Però jo dic perquè fem un enfoc de transició. Perquè nosaltres fem un enfoc. Quina borrada transformar cotxes, produir cotxes. Quina borrada fer LEDs. Quina borrada... on anem? No, jo no volia... Ho dic per fer un plantejament. Sí, sí. Ho dic perquè fem un element d'una transició i mirem les coses amb la perspectiva de com millorem i com avancem. Perquè, sí. No fem cap discurs positiu. No, estic totalment d'acord amb tu. El que passa és que jo penso que hi ha molta d'aquesta informació que us he compartit que molts cops no en som conscients. Jo amb el tema de digitalització totalment estic d'acord. Jo treballo molts dies a la setmana i estalvio, òbviament, molt transport amb això. I estic totalment d'acord, però sí que és cert que també, tal com utilitzem avui en dia, part d'aquesta digitalització, que és parlar amb una persona a la sala al costat, enviar fotos de... no sé... Jo penso que el tema és que ens hem de plantejar el tema de la funcionalitat, no? Més que pot ser la tecnologia en si, és la funcionalitat, no? I com fem servir aquests recursos. I el mateix amb els LEDs, sí, estic totalment d'acord, que és una tecnologia disruptiva i que ens ha ajudat molt a fer un estalvi energètic.
Però, clar, si la fem servir amb aquesta racionalitat, no? Igual que el vehicle elèctric, està clar que tindrà un impacte molt positiu a nivell de generació d'emissions de CO2 durant l'etapa d'ús, que és una etapa molt intensiva. Però penso que també hem de plantejar, no? I una mica aquesta és la idea que volia compartir amb vosaltres, més positiva, de com optimitzar això. No? Ara tenim una tecnologia, ara tenim algo que ja hem fet. Què podem aprendre del que tenim per millorar? I aquí és una mica la idea aquesta que volia compartir. Val, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom per participar també. Ens veiem la setmana que ve, en què parlarem més de la part política i cultural, que és un tema que al final sempre surt a les preguntes, sobre la part de la batalla política i cultural d'aquesta transició. Moltes gràcies i fins la setmana que ve. Molt bé, gràcies.